evitar imatges com aquesta i garantir el civisme dels propietaris d'animals. Amb aquest objectiu, la Guàrdia Urbana i l'Àrea d'Hàbitat Urbà sumen esforços aquesta primavera per sensibilitzar la ciutadania de la importància de la tinença responsable de mascotes. La finalitat de la policia municipal és doble. D'una banda, vetllar per garantir una actitud cívica i, de l'altra, el compliment de la normativa administrativa de cens i identificació dels animals. En el sentit que vagin lligats, que vagin al pas dels seus amos, que a l'hora de fer les deposicions ho facin als llocs on els hi correspon, sobretot i principalment evitar que ho facin en espais que estan reservats als infants. I després temes més de tipus administratiu, però que també són molt importants, que aquests animals doncs, vagin identificats, estiguin censats, també que estiguin vacunats. Per complementar la feina de la Guàrdia Urbana, l'Àrea d'Hàbitat Urbà crea la figura dels promotors cívics, que ofereixen in situ assessorament i informació als ciutadans. El que fem és una petita enquesta a la gent, com una forma d'aproximar-nos i explicar-los això. Els donem un tríptic sobre què explica tot això, i si volen els facilitem unes bosses per recollir els excrements de gossos. Tot i que hi ha molta gent que ja les porta de casa, bueno, és una altra manera de dir, si no la portes, pensa que aquesta és la manera correcta de recollir-les i de llançar-les. Els promotors cívics actuaran a tots els districtes i durant tot el dia, des de primera a última hora durant els mesos de primavera i de nou després de l'estiu a partir del setembre.